Hola, som Helena, vaig néixer a Cuba, concretament a l'Havana, i vaig estudiar a la Pobla i me dedico al món de la música, de gestionar escoles de música i de tocar a totes les bandes que pugui ser convidada. I aprendre el català m'ha servit a integrar-me dins la comunitat lingüística i a sentir-me una mallorquina més, que la veritat que això te fa sentir com a casa. Bon dia, som Mamadou Diop, tenc 21 anys i som nat aquí a Mallorca. La meva família xerra francès, senegalès i anglès i aprendre català aquí a Mallorca m'ha ajudat a obrir-me les portes del món laboral. A dia d'avui faig feina a una empresa de dins l'universitat i honestament trobo que el català és fonamental a les etapes de formació a l'escola i a l'institut. El meu nom és Maria, soc mallorquina i la meva llengua materna és el castellà. Per mi, personalment, escolaritzar-me en català va ser molt i molt important perquè em va permetre socialitzar amb altres infants i anys més tard vaig poder estudiar la carrera de periodisme a Barcelona. Avui en dia, escriure i parlar correctament català és una eina imprescindible a la meva feina. Per això voldria que les meves filles i altres infants puguin aprendre català a l'escola. Crec que, sens dubte, saber 2 o més idiomes és un avantatge.